Bona tarda. Terrassa acull aquesta setmana un seguit d'actes relacionats amb el Dia Mundial de la Lluita contra la Sida, que se celebra precisament avui 1 de desembre, des de fa 28 anys. Aquest any té com a lema accelerant per posar la Sida a zero. A Catalunya se xifra en 33.600 les persones portadores del virus i el pitjor de tot és que es calcula que una de cada quatre desconeix que és portadora de la malaltia. Ampliem detalls, serà després del sumari. Es constitueix el Consell Escolar Municipal amb l'exposició de l'informe general. L'acte ha refermat l'esforç del consistori per l'ensenyament, un dels principals eixos de la política del govern local. Albert Puig s'ha penjat el bronze al 100 papallona al Campionat d'Espanya Absolut d'hivern. El Club Natació Terrassa va fer una bona actuació, situant-se setè en les classificacions per clubs. Aquest dissabte s'han lliurat les distincions de Terrassenc de l'any al principal. Els guardonats són Ignasi Cosidó, Santi Freixa, Francesc Muntada i Joaquim Verdaguer. Durant l'any passat es van notificar 734 nous positius per VIH a Catalunya, una xifra lleugerament inferior a la dels darrers anys. Terrassa s'afegeix al Dia Mundial de la Sida amb diverses activitats per conscienciar la població. Segons dades del Departament de Salut, unes 33.600 persones tenen el virus de la sida a Catalunya, tot i que gairebé la meitat tenen la càrrega viral suprimida gràcies als tractaments. Un dels fets que més preocupa és que cada any hi ha nous contagis i que la xifra està estancada des de fa anys. És una xifra que en termes absoluts és elevada i per tant és dolenta, però potser el més dolent que té és que és una xifra que està estancada, és una xifra que els darrers 5 o 10 anys pràcticament no ha variat, no? I per tant això no és acceptable i això vol dir que tenim que fer quelcom per millorar i per minimitzar aquesta xifra. L'any passat es van diagnosticar 734 nous positius per VIH a Catalunya, gairebé els mateixos que l'any 2001. Per això els experts alerten d'una relaxació en l'ús de mètodes preventius, com ara el preservatiu en les relacions sexuals. S'ha de fer més per prevenir aquesta infecció, que a més sabem que es pot controlar. Vull dir que tenim ara més mitjans que mai per poder controlar-la i és una urgència de salut pública, sens dubte. Més de la meitat dels nous infectats són joves homosexuals i 3 de cada 10 són immigrants amb condicions socioeconòmiques precàries. Una jornada de treball al Quadrant Punt Zero ha servit aquest dilluns per conèixer i debatre l'experiència de treball de diversos experts en l'àmbit de les mutilacions genitals femenines a Catalunya. La sessió ha servit per donar pautes als professionals de la salut, de l'àmbit educatiu i dels serveis socials, així com dels serveis de seguretat i a qualsevol persona interessada per aprofundir en la detecció i l'abordatge dels possibles casos. L'acte, l'abordatge i prevenció de les mutilacions genitals femenines a Catalunya, el treball dels professionals i des de les comunitats, està organitzat per la Direcció General per a la Immigració del Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya. La xerrada s'emmarca en els actes de celebració del Dia Internacional per a l'eliminació de la violència envers les dones a Terrassa. Aquest dilluns s'ha constituït el Consell Escolar Municipal. L'acte ha servit per refermar l'esforç del consistori per l'ensenyament, un dels principals eixos de la política del govern local. Creat ara fa 19 anys, el Consell Escolar és una eina de comunicació i participació periòdica amb tota la comunitat educativa. Es constitueix a la sala de plens de l'Ajuntament de Terrassa aquest dilluns a la tarda el Consell Escolar Municipal, format per tots els representants de la comunitat educativa. L'acte, presidit per la regidora d'Educació, ha servit per refermar l'esforç del consistori per l'ensenyament, un dels principals eixos de la política del govern local. Transparència, honestedat i compromís ferm per defensar els fonaments del nostre model de ciutat del benestar. Aquests són els tres grans eixos de fons que inspiren la tasca del govern municipal. Això és el que ens vam comprometre a fer davant dels ciutadans i ciutadanes i això és el que farem en àmbits com la solidaritat, gent gran, joventut, educació, urbanisme, les finances municipals, en serveis bàsics com l'aigua i en tants altres.
Introduir els ciutadans i ciutadanes en el nucli dur dels debats i de la presa de decisions. Volem avançar cap a una democràcia de més qualitat i de més profunditat, amb rigor i seriositat i amb eficàcia. Aquest és el camí que iniciem avui en l'àmbit de l'educació. El Consell Escolar ha mantingut la seva primera reunió on s'ha presentat l'informe general d'aquest curs. En aquest document s'hi recullen el conjunt de les matrícules, tant de l'escola pública com de la concertada, i de tots els nivells i cicles educatius. També hi ha dades referents a les reformes dels centres, entre d'altres actuacions. En aquesta primera sessió, el Consell ha creat una comissió per millorar els criteris d'una escolarització equilibrada. El Consell Escolar es va crear l'any 1996 amb l'objectiu d'establir de forma periòdica una comunicació amb tota la comunitat educativa i establir un marc de participació i aportacions ciutadanes des dels diferents estaments educatius. En el Consell hi són representats des dels partits polítics fins a mestres i professors d'escoles públiques i concertades, fins a entitats i associacions educatives, pares i mares i personal d'administració i serveis. No deixem les qüestions relacionades amb l'àmbit educatiu perquè l'Escola Mare de Déu de Montserrat ha estat escenari aquest dissabte de la 17a edició de la trobada d'estudiants gitanes a Catalunya. L'activitat ha estat organitzada per l'Associació de Mares i Pares de la mateixa escola, juntament amb l'Associació Gitana de Dones Drom Cotar Mestiperm. L'objectiu de la trobada ha estat debatre sobre l'educació com a forma de superació de les desigualtats que pateixen les dones gitanes. Per això s'ha reflexionat al voltant de les causes de la violència i l'abandonament escolar prematur de les nenes i noies gitanes, posant èmfasi en el pas de la primària a la secundària. La sessió també ha servit per debatre sobre la prevenció de conflictes a l'escola i sobre una educació compromesa amb la no violència. Han participat unes 200 dones gitanes de diferents edats de tot Catalunya en una activitat que ha comptat amb la presència de Lluïsa Melgares, regidora de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa. Ni totes les dones són iguals, ni totes les gitanes són... El Club Natació Terrassa va quallar una actuació col·lectiva notable en el Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern en totalitzar 21 places de finalista A. Els resultats el van situar setè a les classificacions masculina i femenina per clubs. Destaca la medalla de bronze aconseguida per Albert Puig als 100 metres papallona. Les instal·lacions del Santa Olaya de Gijón van acollir fins diumenge el Campionat d'Espanya Absolut d'Hivern amb la participació de més de 500 nedadors procedents de 126 clubs diferents, entre ells el Club Natació Terrassa. La delegació agarenca va quallar una actuació col·lectiva notable en totalitzar 21 places de finalista A, resultats que van situar el natació en setena posició tant en les classificacions masculina i femenina per clubs. L'únic podi de la representació local va ser per Albert Puig, que es va penjar la medalla de bronze als 100 metres papallona amb un temps de 52 segons i 72 centèsimes. L'agarenc només va ser superat per dos nedadors del Club Natació Sabadell, Conrad Kerniak i Ashwin Wildeboer, primer i segon respectivament. Quatre nedadors més del Club Natació Terrassa van repetir presència entre els 10 millors. Destaquen Héctor Monteagudo, que va acaronar el bronze en dues ocasions, en acabar quart en 50 i 100 metres braça, mentre que Carla Campo va quedar-se a tocar del podi en acabar quarta en 100 papallona. L'altra posició de privilegi va arribar de la mà del relleu masculí del 4x100 metres estils, que va finalitzar quart. I ara parlem de futbol. A la primera catalana, el Terrassa 1906 va veure com en el darrer minut s'escapaven dos punts de l'Olímpic en el partit que l'enfrontava al Vistalegre. El gol inicial dels locals va ser igualat en el minut 90 en una jugada desafortunada d'un defensa agarenc. El Terrassa Futbol Club 1906 ha desaprofitat aquest dissabte una bona oportunitat per col·locar-se de nou entre els tres primers classificats al grup segon de la primera catalana després de no passar de l'empat a un amb el Vistalegre a l'Olímpic. Tot i això, la jornada no ha estat del tot dolenta per als de José Luis Duque i les ensopegades als principals rivals els permeten ser cinquens a tres punts del líder, el Castelldefels. Els agarencs han estat superiors i han merescut la victòria davant d'un rival molt conservador i que només ha creat perill a l'inici i en la jugada de l'empat. El Terrassa 1906, que no podrà comptar amb Corbi durant dos mesos per una lesió, s'ha avançat en el minut 28. Canmo cau dins l'àrea mentre disputava una pilota amb Germán i l'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal. Joan Eganya ha enganyat el porter visitant des dels 11 metres.
Néstor, abans del descans, ha pogut fer el segon, però la seva rematada ha sortit desviada. A la segona meitat, el Terrassa 1906 ha pogut sentenciar, però no ha estat encertat en la definició. Ratera, que havia sortit feia poc en el lloc d'Ivan, ha xutat fora quan Claudi ja esperava la passada. Poc després ha estat Claudi qui ha enviat la seva rematada per sobre del travesser, tot i que l'ocasió més clara ha passat per les botes de Catmo. El davanter, en un mà a mà amb Alberto, no ha sabut resoldre. Qui perdona ho acaba pagant i el Vistalegre ha empatat en el minut 90 en una jugada desgraciada de la defensa local. Una centrada de Sani la intercepta Bilal amb tan mala sort que deixa la pilota morta per a Cano. El davanter visitant supera Morales totalment venut. Parece mentira que después de lo que hemos fallado en el descuento, prácticamente ya en el último minuto, pues tengamos también encima una desgracia, ¿no? En un despeje que era un despeje claro, que incluso el balón, a lo mejor si lo hubiera dejado pasar el Bilal, pues a lo mejor incluso se hubiera ido. Pero el fútbol, yo creo, al final te tienes que quedar con el trabajo que han hecho los chicos, una semana donde íbamos bastante mermados a nivel de lesiones, y ostras, yo creo que por méritos hemos merecido los tres puntos. Els de Duque es desplaçaran al camp del Cué, al Torredembarra, la propera jornada. No deixem la informació del Terrassa Futbol Club perquè cap jugador ha estat convocat pel seleccionador català amateur Toni Almendros per disputar la primera fase de la Copa de les Regions UEFA a Lorquia, a Múrcia. Tot i que a l'amistós de la setmana passada hi van participar Carles Güell, Adri Gimeno i Javi González, cap dels tres ha entrat a la llista final de 18 jugadors. El dissabte 5 de desembre, Catalunya s'enfrontarà a Castella-La Manxa i el diumenge 6 amb la selecció anfitriona. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha guanyat aquest dilluns Irlanda per 3-2 en el primer dels tres amistosos que el combinat de Fred Soyer disputarà aquesta setmana a les instal·lacions del Júnior de Sant Cugat. Uns partits que formen part de la preparació de l'equip espanyol per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. La victòria d'Espanya ha tingut un clar accent agarenc, ja que els tres gols els han marcat jugadors terrassencs. Southern ha avançat Irlanda, però Pepe Romeu de penal córner i David Alegre han capgirat el marcador, arribant-se al descans amb 2-1. Els irlandesos han equilibrat el partit en el tercer quart amb un gol de Watkins, però Xavi Leonard en l'últim minut ha fet el 3-2 definitiu. Avui també el Júnior, segon partit entre totes dues seleccions. Bien aprender a ganar partidos sin siempre jugar bien. Bueno, lo bueno de hoy es que al final, al tener bastante lesionados y jugadores tocados, pues hemos podido ver a otra gente. Y bueno, no, me quedo con cosas muy positivas y con cosas que ya sabemos que hemos de trabajar. Ya estamos en un punto donde estamos trabajando cosas más específicas, más a nivel individual y a nivel técnico. Entonces, bueno, ya sabemos que a nivel, digamos, colectivo, las cosas no van a salir, no van a ser perfectas ahora. Entonces, bueno, pues dentro de lo que estamos trabajando, la verdad que estamos viendo una mejoría. I de l'hoquei herba a l'hoquei sobre patins, a l'hoquei lliga, derrota d'aquelles que fan mal per l'Esfèric, que perdia en últim moment a casa davant del Vigues i Riells pel resultat d'un gol a dos. L'Esfèric és ara, després d'aquesta derrota, 7è a la classificació i el proper cap de setmana té un llarg desplaçament fins a Gijón. L'Esfèric ha patit una derrota dolorosa aquest dissabte al pavelló de la Maurina. Ha perdut 1-2 contra el Vigues i Riells i ho ha fet amb un gol en contra en l'últim segon, en un partit molt igualat i amb constants arribades a la porteria. Qui va tenir l'encert de marcar primer van ser les visitants, amb un xut de Marta Borràs que passa entre les cames de la portera. A la segona part, l'Esfèric va buscar amb insistència el gol i va crear oportunitats com una pilota que panxa portes envia al travesser. L'empat va arribar amb un penal transformat magistralment per Alba Romaguera. A la porteria local, el Vigues també tenia les seves opcions, però una gran actuació de Noelia de la Peña, aturant dues faltes i amb intervencions de mèrit, va evitar el segon gol visitant. Un gol que va arribar al límit del temps reglamentari quan només faltava un segon. L'Esfèric jugava amb inferioritat i no va poder aturar el contracop conduït per Sara Cristòfol. Ens ha costat tornar a entrar al partit, però després la segona part hem generat moltíssim, molt més que no només per empatar, sinó crec que hem tingut oportunitats per ficar-nos al capdavant. I al final, fruit d'aquesta tensió, doncs, comès un error al final que no hauria d'haver comès i bueno, ens ha penalitzat molt, molt car. L'Esfèric ocupa la 7a posició a la classificació amb 12 punts. El proper cap de setmana ha de viatjar a Gijón per jugar contra l'Hostel Kur, el 5è classificat.
Aquest dissabte s'han lliurat les distincions de terrassenc de l'any, l'empresari Ignasi Cosidó, l'esportista Santi Freixa, el fotògraf Francesc Muntada i l'historiador Joaquim Verdaguer han estat els guardonats en un acte que s'ha fet al Teatre Principal. A tots plegats els reconeix la seva tasca altruista i el seu compromís social. El Teatre Principal acull l'entrega de l'edició 47 dels Terrassencs de l'any, un reconeixement a les aportacions altruistes a la ciutat que algunes persones han fet des de diferents àmbits. En un acte solemne s'han destacat les trajectòries de l'empresari Ignasi Cosidó, l'esportista Santi Freixa, el fotògraf i naturalista Francesc Muntada i l'historiador Joaquim Verdaguer. Els quatre tenen quelcom en comú. Ser ambaixadors d'aquesta nostra ciutat de Terrassa. Cal que tingueu en compte que aquesta distinció que avui rebreu ve acompanyada d'una gran responsabilitat, una responsabilitat que heu de portar amb gran dignitat, ja que és una distinció per la feina ben feta, una tasca que heu de continuar fent. El fotògraf i expresident del Centre Excursionista, Francesc Muntada, ha parlat en nom dels quatre guardonats. Aquest títol de Terrassenc de l'any, deixin-m'ho dir d'una manera poc col·loquial, fa il·lusió. Fa il·lusió de rebre'l i fa il·lusió perquè és la nostra pròpia ciutat qui ens l'atorga i persones que ens són properes, que d'una manera o altra ens estimen i que consideren que la nostra tasca és mereixedora d'aquest reconeixement. En el meu cas, i crec que puc parlar també en el nom de l'Ignasi, del Joaquim i del Santi, sento que la ciutat m'ha donat molt més del que jo mai li podré tornar. Com també sento que ha estat així amb l'escoltisme, el Centre Excursionista, l'Assemblea Nacional de Catalunya i totes les associacions amb les que he tingut oportunitat de col·laborar. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa, que ha reclamat una major presència de dones premiades, ha destacat la tasca de molts terrassencs en benefici de la ciutat, que serveixen d'exemple per a la resta de ciutadans. Estic convençut que aquest és l'esperit del social i dels guardons dels terrassencs de l'any, un esperit que representa molt bé les quatre persones que avui hem distingit com a ciutadans i ciutadanes, que són un exemple per tota Terrassa i que han aportat a la ciutat la seva feina, les seves il·lusions, la seva passió i la seva tenacitat per anar sempre més lluny i per volar sempre més amunt. Aquests són els terrassencs de l'any número 190, 191, 192 i 193, escollits per un jurat de 15 persones compost per antics terrassencs premiats i representants del social i d'altres entitats de la ciutat. L'acte va acabar dissabte a la tarda amb l'actuació del duet folk Kinsale. L'atri de l'Ajuntament de Terrassa ha acollit aquest dissabte al vespre la presentació del cicle Sons de Nadal, coorganitzat pel Servei de Cultura Municipal i Terrassa Ciutat Coral. L'acte ha consistit en una cantada conjunta a càrrec de diferents corals de la ciutat. Sons del Temps, Sons de Nadal, es basa en la realització d'un cicle de concerts en espais patrimonials de la ciutat. Es manté la mateixa estructura del cicle que en les edicions anteriors, a través de l'elecció d'aquests espais emblemàtics que són musicats a partir de repertoris en la seva majoria hispànics i catalans, elegits de manera molt curosa per encaixar de forma quasi perfecta en l'espai que els acull. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del regidor de Cultura, Jordi Flores, han assistit a la posada en marxa de l'edició d'enguany del Sons de Nadal. Doncs amb aquestes imatges tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres, per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet. Bona tarda.